Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem amb una nova ronda de tests comentats OEF. Comencem. Quan la Generalitat té la potestat reglamentària i executiva sobre una matèria, quin tipus de competència és? Ojo! No ens equivoquéssim. No és compartida perquè tingui dos tipus de potestats, no. Tant la reglamentària com l'executiva estan dins de l'executiva. El president de la Generalitat per qui és elegit? Doncs és elegit pel Parlament d'entre els seus membres i nomenat pel rei. On ho trobem això? A l'article 4 de la llei 13/2008, que és la llei de la presidència de la Generalitat i del Govern. Al títol preliminar de l'Estatut d'Autonomia, Catalunya com es defineix? Doncs es defineix com una nacionalitat. Això ho trobem en l'article 1 de l'Estatut. Els membres del Parlament de Catalunya són escollits mitjançant quin sufragi? Ojo, perquè aquesta és molt típica i dona lloc a molta confusió. No us equivoqueu. Universal, lliure, igual, directe i secret. Val? Fixeu-vos, aquí us poso una nota. Hi ha una pàgina web, que és la del Parlament, parlament.cat, que està molt ben explicat tot això. Et recomano que la miris i vagis a l'apartat de sistema electoral, perquè en trauràs moltes coses positives de consultar-la. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.